Aquest pilar, construït el 1953, servia per distribuir l'aigua provinent de Montcada a les fàbriques i conreus de la Sagrera i Sant Martí. És un dels 8 nous paisatges de Barcelona que han estat senyalitzats com a elements únics per conservar-los en la memòria dels barcelonins. Es vol reconèixer aquells petits elements, probablement quotidians, que hi són i a vegades se'ns passen desapercebuts, però que formen part de la història i són inherents aquí en el territori. També aquesta premsa de vi del segle XVIII de la masia de Can Xandri o els 4 pilars d'aigua de la mina Travi són ara un petit paisatge. La restauració de tots aquests elements ha tingut un cost de 41.000 euros que s'han finançat amb els diners derivats de les lones publicitàries de les façanes en obres. L'abeurador de l'aigua del Poble Sec o la primera pedra del barri del Congrés també formen part ara dels 14 petits paisatges que ja té Barcelona.